Bones tardes, benvinguts en aquesta nova xerrada del cicle que és obrir per tancar. Avui tenim la sort de tenir en David Ginard i Ferron, nascut a Palma el 1966, és doctor en història des de 1997 i professor titular de Història Contemporània de la Universitat de les Illes Balears des del 2017. És un treballador incansable que no s'ha aturat al llarg dels darrers 30 anys de publicar llibres, ja siguin individuals com en obres col·lectives, i un centenar de treballs d'investigació en revistes prestigioses d'investigació espanyoles i estrangeres. Té publicats quasi una trentena de llibres. Crec que és destacable en el seu cas que el seu treball no s'ha cenyit a temes purament locals de les illes, sinó que ha tractat qüestions d'abast estatal, ja sigui en assajos o en biografies, com per exemple Heriberto Quiñones i el Movimiento Comunista en España, Matilde Landa de la Institución Libre de Enseñanza a las Prisiones Franquistas, Anticlericalisme i Compromís Republicà, Les revolucions de 1917, Europa, Espanya, Illes Balears, sense oblidar aquelles obres de temàtica més propera, com són l'esquerra mallorquina i el franquisme, l'oposició antifranquista i els comunistes mallorquins de 1939 a 1977, les Balears baix del règim franquista en francès, treballadors, sindicalistes i clandestins, històries orals del moviment obrer de 1930 a 1950, que va aparèixer en tres volums. La biografia també de Nateu Martí. Ha escrit sobre dues dones emblemàtiques, com són que en bona part les coneixem gràcies a aquest treball seus, que ja he referit, de Matilde Landa, i també Aurora Picornell, 1912-1937, de la història El símbol, i també Aurora Picornell, Feminismo, comunismo i memòria republicana del siglo XX. Ha coordinat diversos volums col·lectius com Repressió política, justícia i reparació, La memòria històrica en perspectiva jurídica, Dona, guerra civil i franquisme, Dona i lluita democràtica al segle XX, La casa del poble i el moviment obrer a Mallorca, 1900-1936, i a l'actualitat, des de 1996, dirigeix els quaderns d'història contemporània de les Balears. En definitiva, estan davant un historiador de prestigi, no solament a les illes, amb una gran capacitat de feina i rigor extraordinaris. Ginard és avui de consulta obligada, si més no, en temes com la repressió a les illes, la dona durant la guerra i el franquisme, l'oposició al franquisme, el comunisme mallorquí i els moviments obrers. La conferència d'avui, Repressions, territori i gènere durant la Guerra Civil, el cas de les Balears, serà sense dubte una síntesi d'una visió ampla d'aspectes del conflicte poc coneguts. Moltes gràcies, David, per haver acceptat compartir els teus coneixements amb nosaltres en aquest monogràfic de l'Escola Municipal de Mallorquí, que és Obrir per tancar. Bé, bona tarda i moltes gràcies, en primer terme, sobretot a l'Ajuntament de Manacor i a l'Escola Municipal de Mallorquí, molt singularment a Ana Margalida Rosselló i també al company Toni Tugores per aquesta presentació tan generosa que m'ha fet. Evidentment som amics, com crec que s'ha notat en les seves paraules. Bé, un poc el primer de tot és justificar aquest títol que hem posat a la conferència, que pot semblar d'entrada una mica barroc, una mica recercat, repressions, territori i gènere durant la Guerra Civil, el cas
de les Illes Balears. L'explicació és la següent. Quan fa uns mesos l'amic Toni Tugores em va plantejar venir aquí a Manacor a fer una conferència, em va demanar que fes dues coses. Em va demanar que fes una caracterització general del problema de la repressió a Mallorca, a les Illes Balears durant la Guerra Civil, però també em va dir que fes una menció molt particular, una atenció molt particular al tema de la repressió contra les dones. Realment se tracta de dos temes, que cada un d'ells per separat realment mereixerien una conferència, dos temes apassionants, però vaig pensar que pagava la pena acceptar el repte que em va plantejar el company, amic i historiador Toni Tugores d'ajuntar-los, perquè penso que pot ser precisament molt estimulant tractar conjuntament aquestes dues qüestions, com intentaré demostrar, perquè jo crec que juntant aquests dos temes podem construir un artefacte que permet posar de manifest l'enorme relleu, l'enorme diversitat, l'enorme complexitat que presenta el fenomen de la repressió franquista a través d'aquests dos elements que dèiem territori i gènere. D'una banda, a través del territori i analitzant una mica, molt per damunt, de manera molt resumida, molt sintètica, el que va passar a cada illa de l'arxipèlag, podem establir, al meu entendre, una tipografia bastant exacta, bastant correcta, dels tres grans tipus de repressions que se varen donar en el conjunt de l'Estat espanyol durant la Guerra Civil, en funció del moment en què cada lloc d'Espanya va ser ocupat per l'exèrcit franquista. I veurem que el cas de les Illes Balears, com hi va haver cronologies diferents, és molt interessant per tant per fer aquests tres tipus de repressió, després ho explicaré. I d'una altra banda, a través del gènere i assenyalant els trets diferenciadors que presenta la repressió contra les dones i la repressió contra els homes, jo crec que d'alguna manera podem tenir una percepció molt més àmplia del caràcter de guerra total que va tenir la Guerra Civil espanyola, en el sentit que va ser una guerra que va afectar el conjunt de la població, no només en els soldats. I per tant això va generar un tipus, unes fórmules de repressió molt variades i analitzant el cas dels homes i analitzant el cas de les dones podem arribar precisament a tractar, a tenir en compte aquesta diversitat que vos comentava. I per tant, arribar juntant aquests dos elements, podem arribar a tenir un quadre, jo crec que bastant essencial, de com va funcionar el sistema de represàlies durant la Guerra Civil contra els partidaris de la República, no només a les Illes Balears, sinó al conjunt de l'Estat. Per tant, en funció d'això, la meva exposició constarà de quatre parts, aquí no sé per què han sortit uns, però bueno, és igual, són quatre punts. En primer lloc, doncs una petita introducció, que és una mica en el que ja estem, i ara aprofundirem una miqueta, diem molt ràpidament per què pens que la Guerra Civil a les Illes Balears no és una anècdota, sinó que la Guerra Civil a les Illes Balears té una incidència i pot servir com a microcosmos del que va passar al conjunt d'Espanya, això ho direm molt ràpidament. Després, en segon lloc, entrarem en el que vos anunciava abans, és a dir, la qüestió del territori, oferint una mica la tipologia de tres grans tipus de violències que hi ha durant la Guerra Civil al conjunt d'Espanya, a partir d'explicar molt ràpidament, sobretot el que va passar a Mallorca, el que va passar a Eivissa i Formentera i el que va passar a Menorca, perquè aquests tres tipus, de cronologia, perquè clar, és una manera de distingir els llocs com Mallorca, que des del principi de la guerra varen ser franquistes, generen un tipus de repressió, els llocs com a Eivissa i Formentera, que varen passar d'un bàndol a l'altre en poc temps, que això va passar a molt pocs llocs, però un d'ells va ser Eivissa Formentera, ho explicarem, i Menorca, que representa els llocs que van ser ocupats pels franquistes en el final de la guerra, que tenen un altre tipus de repressió franquista. Per tant, això serà la segona part de la meva exposició. La tercera serà ja explicar una mica la qüestió de les dones, la qüestió de la repressió contra les dones, que jo crec que és un dels tipus de repressions més silencioses i més silenciades, les dues coses alhora, que hi va haver durant la Guerra Civil i que ens permet veure que la repressió no només varen ser els assassinats, no només varen ser les execucions, sinó que hi ha altres fórmules i en aquest sentit doncs, parlarem de les dones davant la repressió des del punt de vista de les execucions, de les morts, però també des del punt de vista de judicis, de les presons
i de les formes d'assetjament moral, simbòlic o sexual. Encara que es podrien tractar moltes més coses, només tractarem aquests quatre punts. I després, fet tot això, passarem a una conclusió. Crec que me so manco, per tant, si s'ha quedat clar o s'ha entès un poc com aquesta estructura, la introducció pues, una mica és el que ja han començat a dir, és a dir, juntant gènere i territori tenim un quadre global bastant notori del que van ser les repressions al conjunt d'Espanya, i també el que vos deien fa un moment, les Illes Balears, la Guerra Civil a les Illes Balears no és una anècdota. El que va passar durant la guerra a les Illes Balears és un bon microcosmos del que va passar al conjunt d'Espanya. Perquè per començar hi ha un fet que és molt notori, que no passa per tot arreu a Espanya durant la Guerra Civil, que és que dins les Illes Balears hi va haver una divisió del territori, hi va haver zones que van estar a la banda franquista, zones com Menorca que van estar a la banda republicana. I és una pluralitat que respon a diverses circumstàncies, però una d'elles també és la pluralitat ideològica que tenien les Illes Balears l'any 36, això és important dir-ho, sempre deim Mallorca era de dretes o les Balears eren de dretes. Bueno, hem de matisar, no podem entrar a fons, però se podria matisar molt. Això per començar. I llavors també es fet de que, contràriament al que de vegades s'ha dit, la guerra té un impacte molt gran durant aquests anys a les Illes Balears. No és cert el que un moment donat va dir en Llorenç Villalonga, l'escriptor, que va dir que Mallorca durant els anys de la guerra se podia viure amb una pau i una tranquil·litat paradisíques, Ventura i sí, però el conjunt de la població no. La guerra va afectar a molts aspectes, va afectar des del punt de vista de que per començar hi va haver un cop d'estat el juliol del 36 aquí a Mallorca o a les Balears, que no va ser unànime, que hi va haver elements de dissensió, que hi va haver una expedició republicana, ho sabeu molt bé, ho va explicar el pare Massot, ho ha explicat moltes vegades Antoni Tugores, una expedició republicana al capital Berto Bayo, que no va ser tampoc una anècdota, que va ser una amenaça seriosa, que podria haver triomfat en funció de com s'hagués organitzat, que hi va haver molts de mallorquins, menorquins i vicenys que varen morir en els fronts de combat, que hi va haver intervenció internacional amb una decisiva participació italiana, és a dir, que hi va haver refugiats mallorquins a la zona republicana, és a dir, hi ha molts d'elements durant la Guerra Civil a les Illes Balears que d'alguna manera ens podrien servir per analitzar el conjunt d'Espanya a partir d'analitzar el que va passar a les Illes Balears. Però és sens dubte, amb això acabaré la part introductori, és sens dubte en la repressió, amb el fenomen de la repressió, amb el qual més clarament les Illes Balears poden servir de microcosmos, de punt referencial del que va passar al conjunt d'Espanya, perquè se varen viure en aquests anys unes formes diverses de poder, de coacció, de violència, que reflecteixen molt bé els objectius, les metodologies de la repressió al conjunt d'Espanya. A més, la repressió, no ho oblidem, va generar la major part de les morts que se van generar a les Illes Balears durant la Guerra Civil, amb molta diferència. O sigui, va venir molta més gent en la repressió que no gent, per exemple, morint soldats que moriren en els fronts de combat o pels bombardejos. I és el tema que ha tingut un impacte més gran dins la memòria col·lectiva. I de fet ha generat una bibliografia amplíssima. Molt bé, i de fetes aquestes consideracions introductòries, passarien ja en aquesta segona part, el que vos deia, les diverses tipologies de violències al conjunt d'Espanya, explicant els tres casos, explicant el cas de Mallorca, el cas d'Eivissa i Formentera i el cas de Mallorca. Perdó, el cas de Menorca. Mallorca. Mallorca, entre l'any 1936 i 1939, pateix una repressió que, com vos deia, és molt representativa, molt significativa de la que pateixen aquells territoris que en el començament de la guerra queden dins la zona franquista. Quins són, o encara no se deia franquista, zona nacional. Quins eren aquests territoris? Pues normalment territoris que havien votat a la dreta el febrer del 36. Hi ha excepcions, però en general eren territoris rurals, conservadors. Estem parlant de Navarra, estem parlant del nord de Castella, estem parlant d'una part d'Aragó, la major part d'Aragó, estem parlant de Galícia,
Bé, idò, aquests territoris que varen ser nacionals, rebels, franquistes, des del començament varen ser en general objecte d'una violència política molt considerable, malgrat que eren territoris on en principi l'esquerra era minoritària, i una repressió que s'articula seguint unes pautes prèviament establertes, no és una repressió per casualitat. Des d'abril del 36, les instruccions del general Mola, director de la revolta, ja preveia que s'havia de deixar que elementos civiles poguessin practicar detencions i assassinats com a forma complementària per paralitzar tota oposició al règim, tota oposició al cop d'estat, efectivament aquí, a Mallorca, des dels primers dies de la guerra hi ha tota una sèrie de forces militars, policíaques i petits grups de falangistes que se dediquen a detenir els militants més destacats de les esquerres a cada localitat, arribant en pocs dies a unes 1.500 persones, que és una xifra molt important, tenint en compte que una gran part dels dirigents d'esquerres se n'havien anat a Barcelona en l'Olimpiada Popular, que s'havia d'iniciar a Barcelona el juliol del 36, i tots els centres penitenciaris mallorquins són tot d'una, la presó provincial de Palma particularment està plena de presos i s'han de crear el que se diuen les presons habilitades, com per exemple la cèlebre Camí, nomenada Prisión Estaciones, a la Sala Augusta, però també el Castell de Baibà, amb el temps camps de concentració, una presó específica de dones a partir de novembre de l'any 36, diversos vaixells, etc. Clar, aquestes privacions de llibertat dels primers dies van acompanyades molt sovint d'apallissaments, de diverses formes de vexació, les quals moltes vegades tenien lloc a l'antiga casa del poble de Palma, en el carrer Reina, en el que actualment és el carrer Reina Maria Cristina, que és reconvertida en seu de falange per practicar tortures, amb el nom de Casa Primo de Rivera, però en general no impliquen aquells primers dies la mort del detingut. Normalment la pallissa, normalment l'empresonen, però morts aquests primers dies n'hi ha poques. Fins i tot hi ha un testimoni d'un periodista llibertari que nomia Manuel Pérez, que té un llibre molt important que se diu 4 meses de barbàrie, Mallorca bajo el terror fascista, que ho diu, en los primeros días del movimiento los fascistas se limitaron a detener los trabajadores más significados de organizaciones obreras, llevándoles al cuartel general, donde después de insultarles y apalearles, les obligaban a beber medio litro de aceite de ricino. De tota manera, això és la norma general, però això no lleva que el mes de juliol ja hi hagi uns primers assassinats, normalment gent que era particularment odiada pels alçats contra la república. I un exemple paradigmàtic és el de, això és Camí, és d'aquest senyor, que Antoni Tugores se n'ha referit anteriorment, Mateu Martí Miquel, més conegut com a Ateu Martí, perquè era un anticlerical, unes posicions anticlericals molt marcades, se va canviar el nom, se va passar a dir Mateu, a dir-se Ateu, era anticlerical, era comunista, era maçó, promotor del feminisme, promotor del cooperativisme, el primer mallorquí que va viatjar a la Unió Soviètica, tenia tots els números perquè el matassin, el torturassin, com efectivament va passar, segons les meves recerques, dia 29 de juliol de l'any 36. A més, era un provocador nat, va protagonitzar aquesta portada que segurament vos sonarà perquè va sortir a Nosotros, la revista Manacorina, va sortir mig despullat el mes d'abril de l'any 36 i això ja va generar una important repercussió, un important rebombori. Bé, i això és el que passa inicialment, però des de mitjans, agost de l'any 1936, i amb un ambient cada vegada més crispat, dins el context dels preparatius de l'operació republicana del capità Alberto Ballo, però també la intervenció de l'aventurer feixista bolognès Arconobaldo Bonacorsi, més conegut com el conde Rossi, és quan se comencen a posar en marxa els mecanismes més expedictius de liquidació física dels dissidents, prèviament, però seguint aquestes
coses, aquestes normes que estaven previstes a les instruccions prèvies al cop d'estat per emmolar i, en paraules de Manuel Pérez, a principis d'agosto llegó a Mallorca esa figura trágica que se llama el Conde Rossi. El Conde Rossi dijo a los fascistas que sus procedimientos eran ineficaces ya que las cárceles costaban mucho dinero y el régimen fascista no debía hacer sacrificios para mantener a los enemigos. El mejor sistema, dijo Rossi, era eliminarlos. I, efectivament, això és el que passa. I fins a la primavera de l'any 1937, una brigada especial de militants d'extrema dreta s'encarrega de netejar les presons de Silla i d'assassinar a trets dotzenes de persones, de militants de base de les esquerres, alguns a través de les tretes de presons, però també de vegades anant a casa seva i matant-los a cementeris i a cunetes de carreteres. És un tipus de repressió que va ser denunciada internacionalment per en Georges Bernanos, l'escriptor francès, als grans cementiris sota la lluna, i és una repressió que està perfectament coordinada amb les autoritats militars. El mateix governador civil, Mateu Torres Bastard, impulsa clarament, i després veurem algun exemple documental, aquest tipus d'actuacions. Bé, com a complement, des de la tardor de l'any 1936 se duen també a terme a Mallorca dotzenes de consells de guerra, consells de guerra contra els defensors de la legalitat republicana, consells de guerra que mantenen sobre el paper les formes procedimentals reglades però que evidentment vulneren completament les més elementals garanties processals. I el que es fa és, a través d'un peculiaríssim mecanisme legal, convertir en rebel·lió militar tot un ventall d'actuacions que suposadament vulneren el ban d'estat de guerra que havia signat en Manuel Godet el 9 de juliol de l'any 36 i que fa que qualsevol activitat que s'ha considerat oposició al Movimiento Salvador d'Espanya podia ser objecte de judici i condemna a la màxima pena, i a partir d'aquí qualsevol fet trivial se considerava oposició al moviment. Per exemple, un comentari de protesta en veu baixa quan s'havia detingut un familiar, és a dir, anaven els falangistes a detenir algú i la dona o algun familiar d'aquella persona deia un exabrupte, això era rebel·lió militar, era oposició al Movimiento Salvador d'Espanya, i això podia ser objecte que s'obrís un sumari i que, per tant, hi hagués un consell de guerra i una condemna. O un comentari en veu baixa fet dins casa seva, o posar llençols blancs en el terrat, és a dir, qualsevol cosa se podia considerar motiu per obrir un sumari i, per tant, condemnar aquella persona a penes molt dures. Després, una vegada iniciat el procediment, a l'argumentari del fiscal i a la sentència ja s'hi afegia tot, ja s'hi afegien totes les activitats que s'havien fet abans del 9 de juliol del 36. És a dir, que per exemple si li obria algun sumari perquè havia fet un comentari en veu baixa a casa seva i ho havien sentit els veïnats, però llavors a més se deia, i a més era militante socialista, escrivia en el Obrero Balear, etcètera, i tot això servia per justificar, entre cometes, la condemna. Bé, per tant, és el que s'ha dit, la justícia a l'enrevés. En ocasions també el que s'utilitzava era relacionar alguna d'aquestes persones, alguns d'aquests militants, càrrecs públics, d'esquerres, amb una fantasmal revolució soviètica que suposadament se preparava per l'agost de 1936, i l'exemple que va ser utilitzat com a excusa pel cop d'estat, suposadament s'havia avançat en aquella revolució comunista que estava prevista pel mes d'agost, completament falsa, i un exemple paradigmàtic és el judici que el 15 de febrer de 1937 es va realitzar contra quatre figures emblemàtiques, el batlle de Palma, Emili Darder, l'exdiputat socialista Alexandre Jaume, l'exbatlle d'Inca Antoni Mateu, el militant republicà Antoni Maria Ques. El fiscal Ricardo Mulet, en la seva intervenció,
va al·ludir al fet que los procesados se hallaban en contacto con los dirigentes del movimiento soviético que debía estallar en España. En Mallorca se preparaban una huelga general, actos de sabotaje y asesinatos de todos los que se opusieran al movimiento sin distinción de sexo. Una fantasmal acusació, però que va servir perquè finalment tots quatre fossin condemnats a mort i executats, tot i que inicialment el fiscal només havia demanat dues penes de mort, però llavors la sentència va ser més dura que el que demanava el fiscal i per tant hi va haver quatre condemnes a mort. De tota manera, en aquest judici encara, per lo que sabem, l'advocat defensor, que solia ser un militar, se va emplear a fons i va fer una feina bona per intentar defensar en aquests acusats, però en altres casos no va ser així, encara que no va servir de res, però ho va intentar, en altres casos no va ser així, i a més els jutges militars aplicaven, seguien unes instruccions generals que se'ls havien dit, en les quals se'ls demanava clarament, una instrucció de l'any 37, diu, la pena capital, tratándose de delitos de rebelión y traición, deberá imponerse sin excusa alguna a quienes tengan la condición de autores de tales delitos por inducción, aunque en su ejecución no hayan intervenido, y para los ejecutores que a este concepto añadan el de inductores o dirigentes o se hubieran señalado en la ejecución de más destacada manera. Bueno, això és una instrucció que es va donar a Mallorca l'any 37 i, per tant, els jutges actuaven d'aquesta manera. Bé, el resultat d'això és que entre l'any 36 i l'any 39 hi ha 300 persones condemnades a mort a Mallorca, de les quals aquestes 300 penes de mort, aproximadament la meitat, són executades. Bé, el recompte de morts, i amb això ja acabarem la part de Mallorca que tenim en aquests moments, ha generat una gran controvèrsia. En el moment de la guerra se va parlar de 7.000, se va parlar de 10.000, se va parlar de 5.000, després se van rebaixar les xifres. En el moment de la guerra, dic, des del punt de vista de la propaganda republicana, que com és lògic ho feia més gros del que era, però això no vol dir que el que diguéssim fos completament fals. I actualment les xifres que ofereix en Bartomeu Garí, que té una tesi que és de referència sobre aquest tema, inclou 1.778 morts a Mallorca per la repressió, dels quals 148 serien executats per Consell de Guerra, el qual el primer hauria estat el 9 d'octubre del 36 i el darrer l'11 d'agost del 43. Per tant, tindríem una gran majoria, pentura en torn del 90% de les morts, en el cas de Mallorca, que són producte de les execucions dels assassinats extrajudicials, dels realitzats sense cap tipus de procediment judicial, sense Consell de Guerra, aquells en els que treien de canvi i els mataven, els falangistes, sense passar per cap tipus de procediment judicial. Bé, he vist Formentera. Això seria, per tant, Mallorca, que jo crec que, clar, ara si miràssim Galícia, Navarra, etcètera, doncs veuríem circumstàncies molt semblants a les de Mallorca. Per tant, seria l'exemple de territori que va ser franquista des del principi. Aquí tenim presoners del desembarcament d'en Bayo, executats tots o pràcticament tots, el conde Rossi, en Emili Darder, en Alexandre Jaume, en Georges Bernanos, l'escriptor francès que ho va denunciar i que va permetre que internacionalment se conegués el que havia passat a Mallorca, Alfonso Zayas, el cap de la Falange. He vist Formentera. He vist Formentera, com vos deia abans, vos poso aquí entre dos focs, seria un exemple típic de repressió en territoris que s'alternen entre els dos bàndols. I com vos deia, això passa poc al conjunt d'Espanya, perquè la guerra civil, si coneixeu la història militar de la guerra civil, és molt trist des del punt de vista de la república, perquè tot el temps els franquistes guanyen territori i tot el temps els republicans se'n perden. Hi ha alguna excepció, el cas d'Albacete, que en el principi triomfa el cop d'estat i a final de mes de juliol canvia de lloc, el cas de Terol, que els republicans l'ocupen i llavors recuperen els nacionals, però Porto Cristo, també, o Son Carrió, també, però clar, van ser pocs dies, i a més no hi havia quasi ningú, per tant, no són tan representatius com pugui ser, per exemple, Eivissa-Formentera. Eivissa-Formentera, què va passar? Eivissa-Formentera, quan hi va haver el desembarcament d'en Bayo, que va desembarcar aquí el 16 d'agost, abans s'havia desembarcat a Eivissa-Formentera, del 7 al 9 d'agost, i allà va triomfar,
inicialment, el desembarcament, i van estar fins dia 20 de setembre, per tant, van estar republicans un mes aproximadament a Eivissa i Formentera. Per tant, hi ha un breu període republicà. Clar, en aquest cas doncs sí que és molt més clara, fins i tot que en el cas de Mallorca, la vinculació que hi ha entre desembarcament i repressió, o com a mínim inici de la repressió, per ser més exactes, i en el cas d'Eivissa i Formentera veiem que si les primeres setmanes després del cop d'estat sembla que no hi ha ni un sol afusellament, és a dir, quan hi ha el començament de la guerra, que Eivissa i Formentera són franquistes, en canvi a partir de dia 20 de setembre, que és el moment en què es recuperen les illes d'Eivissa i Formentera, després d'aquest breu període republicà que vos he dit anteriorment, comença tot una sèrie d'execucions sense cap tipus de tràmit judicial que provoca 74 assassinats a Eivissa i 12 a Formentera. I qui són aquests morts? Pues normalment pobres pagesos que no en tenien res de res, o sigui, no, que no tenien cap responsabilitat en res, però a més moltes vegades que fins i tot no tenien sovint ni tan sols idees polítiques. Perquè Eivissa i Formentera era d'esquerres, però molt petit, però Eivissa era molt de dretes. Els principals esquerrans se n'havien anat, havien agafat un vaixell, dia 13 de setembre se n'havien anat a la península, abans que els nacionals la recuperassin, i per tant el que hi ha és una ràtzia brutal en la qual intervenen falangistes mallorquins, i també el conde Rossi, i se dediquen a assassinar, sense cap tipus de tràmit judicial, aquestes 86 persones. És vera que a l'època, a l'etapa republicana, també hi havia hagut repressió, no hi entrarem a fons perquè tractam només la franquista, però hi havia hagut una repressió a l'etapa republicana en concret, un centenar d'execucions que varen tenir lloc ja en el final del període republicà, quan hi ha assassinats de presos dretans, suposadament partidaris del cop d'estat, en el castell d'Eivissa, però aquests assassinats els havien comès milicians de la FAI, de la Federació Anarquista Ibèrica, que havien desembarcat, havien provocat aquests assassinats i llavors se n'havien tornat. Per tant, les víctimes, aquestes que he dit després, aquestes 86 eivissencs formenters que moren a partir de setembre del 36 i fins a la primavera del 37, són ciutadans molt vulnerables que no tenien res a veure amb aquell episodi, evidentment, absolutament reprovable que s'havia produït al castell d'Eivissa el 13 de setembre. Bueno, aquí tenim una portada de la correspondència de València sobre el desembarcament a Eivissa. I finalment, per acabar aquesta primera part de la meva exposició, tindríem el cas de Menorca. Menorca doncs és un exemple de la repressió, diríem, d'ocupació. Què és la repressió d'ocupació? La repressió d'aquells territoris que cauen en mans franquistes ja en el final, quan acaba la guerra, quan la república ja està vençuda. És el cas de Catalunya, és el cas del País Valencià, és el cas de Madrid, és el cas d'altres territoris que cauen en el final de la guerra. En el cas de Menorca és una repressió, és una ocupació una mica peculiar, no tenim ocasió d'entrar-hi a explicar, però bueno, Menorca és dels darrers territoris que cau, mans franquistes, 8-9 de febrer de l'any 1939, ja havia caigut Catalunya, i se presenta teòricament, per tant, com una revenja contra el real o suposat terror rojo que havia hagut anteriorment, després direm dues paraules sobre això, i en aquest cas, i és la gran diferència en el que hem vist a Mallorca, Eivissa i Formentera, les execucions totes, segons les dades que tenim en aquest moment, són producte de consells de guerra i en les quals se condemna mort i s'executa aquella repressió. És a dir, no hi ha assassinats al marge de la legalitat, entre cometes, dels tribunals militars. No hi ha passejos, no hi ha tretes de presos, no hi ha assassinats extrajudicials. Això no vol dir que no hi hagués també quadrilles de falangistes armats, també alguns d'ells mallorquins, que van a Menorca i se dediquen a agafar presos, a pallissar-los, donant-li sol i de ricino, practicar tortures, etc. Però bé, el que hi ha són aquestes execucions que se practiquen amb una rapidesa enorme, perquè Menorca cau el 9 de febrer del 39 i la primera execució és dia d'avui de febrer. Això vol dir que en 9 dies han tingut temps de muntar un consell de guerra, muntar un sumari
i condemnar a mort a una persona i executar-la. I durarà fins al dia 3 d'abril de l'any 1945 i afectarà a 148 persones que seran afusellades a Menorca. És una xifra que també sobta, perquè Menorca tenia en aquell moment entorn de 50.000 habitants, i una mica el mateix que hem dit abans sobre Eivissa i Formentera, és a dir, els principals republicans de Menorca havien pogut fugir amb el vaixell de Bonxair, fonamentalment, on havien marxat 500 persones, dirigents republicans, el Front Popular, autoritats militars de Menorca, els que queden, hi va haver gent que no va tenir temps, però d'altres que pensaven que no els hi passaria res, i la realitat és que la repressió és duríssima en forma de morts, però també en forma de detencions, de condemnes a presó, etc. Novament hem de dir, i amb això ja acabarem amb aquesta part de l'exposició, que l'etapa republicana evidentment tampoc havia estat una bassa d'oli, també hi havia hagut moments molt d'una violència inacceptable en el començament de la guerra, quan l'illa està controlada per un personatge tèrbol, que és el brigada Pere Marquès Barber, que forma part de l'etapa de descontrol absolut que hi ha en el començament de la guerra a molt de territoris de la zona republicana. La República veu enfonsar tot el seu aparell de poder, i en el cas de Menorca, un brigada, que nomia Pere Marquès, se fa amb el control de la situació i durant una sèrie de setmanes se produeixen execucions i en concret hi ha dos assalts a presons, l'agost i el novembre del 36, que provoquen 165 morts, militars, religiosos o civils, acusats de desafectes a la República. Però la realitat és que des del final de l'any 36 a Menorca la situació és bastant normal. Hi ha en Brandaris de la Cuesta, que és el nou comandant militar, posa ordre a Menorca, la Menorca republicana, però tot i això, repeteix, el febrer del 39 hi ha aquesta repressió que hem comentat. Bé, per tant, és curiós que en el cas de Menorca, si miram el nombre de morts, quasi hi ha un empat entre els morts a l'etapa republicana i els morts pels franquistes a partir de febrer del 39, però no entrarem en aquesta qüestió, però vull recalcar que el quantitatiu no és l'únic important. És a dir, hi ha aquest empat quasi en nombre de morts, però les circumstàncies, la metodologia, les responsabilitats del poder institucional en cada cas són molt diferents. Si voleu, després hi podem entrar, però és important també tenir-ho en compte. Aquest és un dels vaixells amb els quals varen marxar els republicans de Menorca. I passaré ja a la tercera part, la tercera part de la meva exposició, que se referiria, en aquest cas, a la repressió específica que pateixen les dones. Bé, jo crec que és important assenyalar que les dones progressistes durant la Guerra Civil i durant la immediata postguerra són objecte d'uns mecanismes repressius específics, com veurem, que parteixen d'un doble enfocament. D'una banda, la neutralització dels adversaris polítics, dels opositors polítics pròpia d'un règim totalitari, com era el règim franquista durant la Guerra Civil i durant la postguerra, això és un primer criteri, un primer element, però en segon lloc també deriven de la ideologia fortament sexista que caracteritza el règim polític, el sistema implantat pel general Franco. I en aquest sentit, quan analitzam la repressió que pateixen les dones durant la Guerra Civil a les Illes Balears i al conjunt d'Espanya, ens trobam amb un cas paradigmàtic del sempitern problema de la invisibilitat de la dona com a subjecte històric, que és un concepte que s'utilitza molt en història de les dones. Les dones pareix que no existeixen, no figuren moltes vegades en els llibres d'història, però tampoc figuren a les fonts històriques. I en el cas de la repressió és molt clar, perquè, abans ho hem dit, quan deia allò d'invisibilitzats, invisible, etc., no? Perquè les formes de violència física i moral que pateixen les dones durant la Guerra Civil són precisament formes que deixen molt pocs vestigis documentals que puguin ser usats pels historiadors. Podríem parlar d'un cert biaix patriarcal,
quan s'analitzen les fonts i el tema de la repressió contra les dones. I això s'observa a les fonts anomenades oficials, però també fins i tot en els testimonis orals i escrits procedents de les víctimes, perquè clar, se donen una sèrie de circumstàncies que crec que és important reflexionar al respecte. Les dones estaven molt menys alfabetitzades que els homes en aquella època. Per tant, ha hagut moltes menys dones que han deixat per escrit el seu testimoni. I fins i tot, quan parlem dels testimonis orals, jo quan vaig començar, Antoni, n'ha parlat abans, bueno, el tema aquest de la història oral, no? Jo quan vaig començar a fer entrevistes a final dels anys 80, que encara quedava molta de gent, no? Moltes vegades era molt difícil entrevistar a les dones, estaven com a més recloses a casa seva, costava més aconseguir el seu testimoni, hi havia més tendència que se recloguessin dins l'espai domèstic i moltes vegades quan se les entrevistava o quan les hem entrevistades els historiadors i les historiadores, sovint hem tendit, i això és culpa nostra, a demanar-los més sobre les experiències del seu pare, del seu home o del seu germà, etc., que no sobre les seves pròpies experiències. O elles mateixes, per modèstia, per educació, per cultura, han tendit a explicar el que els havia passat en els membres masculins de la seva família i no elles. I ens han trobat de vegades a posteriori que han sabut que dones a les quals havíem entrevistat i que els havíem demanat sobre son pare, sobre el germà, sobre Somo, resultava que elles tenien també una història molt interessant que contar, però ja és massa tard. Però clar, això són elements que fan que aquesta repressió contra les dones moltes vegades estigui invisibilitzada. I clar, el tema de la república, de la guerra i del primer franquisme, pues, jo crec que és suggerent en termes historiogràfics perquè ens permet comparar les formes de repressió que pateixen els dos sexes, cosa que amb altres conflictes previs, socials, polítics, de l'Espanya contemporània o de la Mallorca contemporània, no passen. Fetes aquestes consideracions, doncs podríem dir que d'entrada, si ens limitàssim a mirar els números de manera freda i sobretot identificant repressió amb morts, que és el que de vegades se fa, doncs d'entrada podríem dir que bueno, doncs les dones són un percentatge mínim, escàs i irrisori de la repressió franquista de la guerra i de la postguerra. Clar, en part d'entrada és normal que les dones patissin menys repressió que els homes en números, perquè clar, la seva implicació política, social, militar, a les lluites dels anys 30, evidentment, és inferior a la dels homes. Per tant, d'entrada havien de rebre un impacte menor de represàlies, però a mesura que estem s'ha anat investigant, i ara et posaré un parell d'exemples, s'ha pogut matisar moltíssim, moltíssim aquesta afirmació que dèiem, i per tant actualment jo crec que se pot descartar absolutament que la repressió contra les dones fos irrellevant en el conjunt. No, no és irrellevant, és minoritari, però amb absolut irrellevant. I analitzaré breument quatre modalitats repressives, tot i que n'hi ha moltes més, però com tenim poc temps, ens queda poc temps, me centraré en quatre, que són, en primer lloc, les execucions, que n'hem de parlar, evidentment, les condemnes judicials, quin percentatge representen les dones, o quin tipus de condemna tenen, les presons, i finalment aquesta repressió simbòlica o repressió sexuada o moral, de la que parlàvem abans. Les execucions. Bueno, en general, ho dèiem abans, és a dir, el percentatge de dones mortes per la repressió és molt, molt petit, és un percentatge petit en general. Ara bé, per al conjunt d'Espanya és curiós veure com, sobretot, aquest percentatge és molt petit en aquests llocs que van ser producte on les morts, les execucions, van ser sobretot producte de sentències després del Consell de Guerra. És a dir, per exemple, a Catalunya, Madrid, que la gran majoria de les morts són després del Consell de Guerra, formen part d'aquesta tipologia de Menorca que vos deia abans, els territoris que són ocupats en el final, les dones es representen entorn d'un 1%. Però, en canvi, si miram les execucions extrajudicials, és a dir, les fetes al marge de qualsevol
tipus de mecanisme de Consell de Guerra, aquí la distinció entre sexes ja no és tan estricta, aquí el percentatge de dones puja. És allò de la invisibilització, precisament aquestes són els tipus de víctimes de les quals s'ha quedat menys dades, perquè les que han estat executats després de Consell de Guerra normalment sí que tenim el nom, en canvi aquells que estan a les fosses és més difícil. No? I clar, aquí ens trobam, per exemple, que a Badajoz pues, les dones mortes per la repressió van ser un 7%, és una xifra més gran, a Osca un 11%, a Terol un 10%. Clar, són llocs on hi ha moltes més mortes, moltes més persones mortes per passejos, al marge de qualsevol tipus de Consell de Guerra, i aquí el percentatge de dones puja. Bé, i doncs, en el cas de les Illes Balears això se confirma absolutament. És a dir, a les Illes Balears no hi va haver ni una sola dona que fos executada després de Consell de Guerra. N'hi va haver unes quantes que van ser condemnades a mort, després en parlarem, però no n'hi va haver cap que se la condemnés a mort i se la executés. Però, en canvi, tenim en aquests moments entorn d'una vintena de dones que van ser assassinades sense Consell de Guerra, el qual, d'acord amb les xifres que hem dit anteriorment, pues representaria ja un 1% del total de morts. Bé, aquests assassinats, pues, hi ha un parell de casos que són molt coneguts, un d'ells és de Aurora Picornell, i les Roges del Molinar, Aurora Picornell, una cèlebre dirigent comunista, anomenada la passionària de Mallorca, que va ser assassinada la nit del 5 al 6 de gener de l'any 1937, juntament amb la Catalina Flaquer, Antònia Pasqual i Maria Pasqual, que eren altres comunistes també del Molinar, i Belarmina González Rodríguez, una dona de Palència que ningú sap què feia allà perquè la varen triar. És una dona que va arribar 4 o 5 dies abans, va arribar dia 31 de desembre a la presó i dia 5-6 de gener l'agafen i la fiquen dins aquell grup que són assassinades al cementeri de Porrera, segons totes les dades. Un assassinat que no és... clar, els executors formals pues, són un grup de falangistes, sembla, segons tots els indicis, però prèviament els han sortit de la presó amb una ordre que anava signada pel governador civil de Balears, Mateu Torres Bastard. Vaig tenir la sort de trobar aquest document a la presó de Palma que provava aquest fet. Les treuen de la presó la nit, aquella nit, del 5 al 6 de gener l'any 37, a la nit, i uns falangistes que les esperen, les agafen i les duen i les maten al cementeri de Porreres. Bé, tenim, per tant, aquest cas, tenim el cas d'una dirigent socialista que nomia Pilar Sánchez, assassinada a Sencelles, tenim el cas d'una Joana Baño, Manel Suárez, d'Historiador de Calvià, ha treballat aquests casos. Hi ha una sèrie de manacorines, que si hi ha alguna pregunta aquí teniu en Toni Tugores, que és l'expert, però na Francisca Llull, na Francisca Sales, que eren mare i filla, na Margalida Jaume, na Magdalena Bassa, assassinada a Soncoletes el 4 de setembre del 36, na Gabriela Grimalt, assassinada l'1 de setembre del 36, segons els estudis que ha fet Antoni Tugores. Tenim les 5 milicianes del desembarcament d'Embaio, que tampoc hi entrarem perquè Antoni Tugores en sap molt més que jo, però com has sabut, queden en el final del desembarcament aïllades, quan els expedicionaris se retiren i són detengudes, interrogades, torturades, violades i assassinades a Manacor, amb una responsabilitat important del conde Rossi i del metge militar i camisa vieja Vicente Sergio Orbaneja. Tenim aquell cèlebre diari d'una miliciana tan hermós que descriu, i tan terrible, que descriu aquells darrers dies. Tenim actualment el nom de les milicianes, fa uns anys no les teníem, tenim totes menys autora del diari, malauradament. Hi ha un document molt interessant que tracta, que és d'un senyor d'Argèlia, un resident espanyol a Argèlia, que redacta un informe l'octubre del 36 a partir del testimoni de fugitius mallorquins, perquè hi havia gent que s'anava amb una barca d'aquí i arribava a Argèlia, no? I fa un informe sobre la repressió a Mallorca i parla d'elles. No dona les dades que diu, algunes estan equivocades, però els documents, encara que tinguin dades equivocades, sempre són interessants. Diu,
6 mujeres de la columna catalana que desembarcó en Mallorca fueron hechos prisioneras y juzgadas. En el momento de ser fusiladas, los rebeldes exigían que gritasen arriba España. Una sola tuvo unos momentos de vacilación, pero las miradas de sus compañeras la detuvieron y murieron todas gritando «¡Viva la República! ¡Viva la libertad!». Una mujer, madre de 5 niños, fue detenida bajo la acusación de ser una propagandista comunista. Los rebeldes fueron inflexibles ante la desesperación de esa madre, que en un momento de coraje gritó «¡Canallas, sois unos viles asesinos!». Cayó bajo el fuego de las balas mientras los rebeldes escupían su rostro. Otra mujer, cuyo marido, comunista notable, no podían encontrar, tuvo la visita de un policía que se dijo afiliado al Partido Comunista, que deseaba conocer el paradero de su esposo y otros compañeros. Acosada por la necesidad y engañada por varias promesas y juramentos, la mujer indicó el lugar donde su marido estaba escondido con otro compañero. La casa donde se encontraban fue cercada. Se echaron bombas de gas lacrimógeno. Solo esos dos hombres hicieron frente a toda aquella horda, cantando a la Internacional, y viendo que iban a sucumbir, se mataron de una bala en el revólver. Sus cadáveres fueron arrastrados por la calle y desfigurados a golpes de machetes y puñales, porque los fascistas llevan puñales como asesinos. Bé, explica una serie de casos, no? Pintura no són del tot reals, però tot el que compten, encara que el cas que ells compti en aquell moment, en sabem milers o dotzenes que són pràcticament iguals o molt semblants. Ens indica clarament, jo crec que és ben, encara que aquí, evidentment, hi pugui haver una part de propaganda, contrainformació, del que vulguis, sí que descriuen una metodologia que està comprovadíssim que se va donar en molts de casos. Bé, això en quant a les execucions. Aquí tenim les 5 milicianes. Anem a parlar un poquet dels tribunals, que és una altra qüestió interessant. Clar, és a dir, els consells de guerra aquests que hem dit, que n'hi ha tants a partir d'octubre o de la tardor de l'any 36. Bé, evidentment, la gran majoria dels processats i condemnats eren homes, però déu-n'hi-do la quantitat de dones que n'hi ha, n'hi ha moltes. Entre un 5 i un 10% aproximadament, per tant no és una xifra, diguem-ne, irrellevant. Els instruments, evidentment, que s'utilitzen d'entrada són els mateixos, contra els homes i les dones en aquests tribunals de guerra, però clar, una cosa és la llei escrita i una altra cosa és l'aplicació concreta d'aquesta llei. I, per exemple, és molt curiós veure el llenguatge utilitzat en aquests consells de guerra, les intervencions del fiscal, en el resultant, en les sentències, per referir-se a les dones republicanes. Per començar, és corrent que hi hagi valoracions de tipus moral. Amancebada, rabalera, deslenguada, altanera, etc. Això no figura, almenys de manera tan clara, en els dels homes. Perquè, clar, aquí s'aparteix de la idea que la dona que té un delicte polític ho és com a producte de l'alteració de la seva condició moral i espiritual com a conseqüència d'un ambient social perniciós. I això fa que s'hagi de posar l'accent en aquest tipus de valoracions morals, individuals de dudosa moral, per referir-se a les rotges, a les dones republicanes. Perquè, clar, els jutges de la guerra, a la zona franquista i de la postguerra, perceben les dones com a sers que no tenen capacitat de decisió. Molt sovint les veuen com a simples, com comparses dels homes. A partir d'aquí, el fet de que una dona fos dona, no? El fet de que una persona fos dona a l'hora de la sentència, que provocava una atenuació o un agreujament, depèn. Hi ha dos casos. De vegades hi havia atenuació. Hi ha algun cas, per exemple, hi ha un cas d'un matrimoni d'Alcudi, que la dona, que nomia Salvador Batllaura, li diuen, bueno, la influència de su marido ha sido determinante en su actuación, i per això li fan una condemna més baix. Però hi ha casos contraris. Per exemple, un cas vinculat amb el desembarcament a la costa de Manacor. Na Rosario Colero García, que era una asturiana que residia a Menorca, va amb el desembarcament com a infermera i en la sentència se diu el següent, que jo ho trobo molt interessant. Diu, los hechos que se declaran probados no tienen trascendencia alguna, toda vez que el apoyo ayuda que a los rebeldes se refereixen als republicans, haya podido prestar la procesada,
en nada había de afectar al desastroso resultado la intentona de aquellos que quisieron conquistar la isla de Mallorca. Yo digo, bé, aquesta dona tanmateix el que va fer d'entrada no té importància perquè era una dona tanmateix que podia fer. Però llavors diu, però al ver que una mujer, però si el ver, però si el ver que una mujer voluntàriamente marxava acompanyant los milicianos en l'aventura del desembarco, habiendo de producir, especialmente en las mujeres de ideología marxista, una exaltación de la idea que profesaban y el valor de la intervención femenina, equivocada y errónea, pero que mantenía y agrandaba la conciencia de aquellas en la falsa verdad de la causa roja, contribuyendo con tales excitaciones a la prolongación del estado de cosas a la sazón reinante. Es decir, está diciendo de alguna manera que una dona participar en un desembarcament generava alarma social, perquè era una cosa tan rara, i per tant ajudava a la revolució marxista, i per tant li toca una condemna més grossa. Per tant, com vos deia, hi ha els dos casos. Bé, es veu que en general les dones no solien ser acusades de les accions més greus, com per exemple haver pres les armes contra el moviment, però clar, la severitat en la que actuaven els jutges militars donava un marge molt ample perquè persones amb un perfil polític discret rebessin condemnes molt dures, perquè clar, hi havia rebel·lió militar, però també hi havia adhesió, auxilio, excitació, o fins i tot una de les meves preferides, seducció a la rebel·lió, que moltes dones les acusen de seducció a la rebel·lió, curiosament. I què era seducció a la rebel·lió? Doncs qualsevol cosa. I a partir d'aquí, sobre una xifra de 844 sentències a mort de Consells de Guerra, hi ha 12 dones condemnades a mort, però n'hi ha més a part d'aquesta llista. És a dir, que n'hi ha un nombre que encara no hem pogut quantificar, però jo crec que com a mínim una vintena de dones condemnades a mort, encara que després se commutés la sentència per penes de 30 anys, etcètera, que llavors normalment entorn de l'any 43, etcètera, ja van sortir en llibertat. I de què eren acusades? Ja vaig acabant. De què eren acusades? Les dones són meses a judici militar durant la Guerra Civil. Hi havia una diversitat àmplia d'actuacions, però en primer lloc a moltes se les acusava d'activitats de suport a familiars perseguits, això era una tipologia molt habitual, se les acusava d'haver injuriat a forces armades o de falange quan anaven a detenir una persona llegada, el que hem dit abans, anaven a detenir Somo, la dona de què fas, sou un desvergonyit, no sé què, pam, l'agafaven i li obrien un procés, haver fet comentaris privats que posessin en dubte el triomf del bàndol franquista, haver criticat algun aspecte concret, amb una conversa, de vegades dins casa seva, que senties veïnat, això provocava una condemna. Per exemple, propalar notícies falses o tendencioses contra el glorioso movimiento nacional. Era un cas molt habitual. Puc esmentar un parell de casos, perquè crec que esmentant casos de vegades queda més clar. Per exemple, Agnès Bonet Costa, de Selva, Mallorca, encara que era eivissenca. És condemnada a reclusió perpètua per adhesió a la rebel·lió l'any 37. Segons el resultat de la sentència, en distintes ocasions i a diversos convecinos, les manifestó que su ilusión era que ganaran los de su partido, o sea, los rojos, desvirtuando cuántas noticias favorables se referían a éxitos militares obtenidos por las fuerzas que combaten a favor del movimiento nacional salvador de España, especialmente aquellos que se referían a conquista de ciudades en las que dichas fuerzas se cubrieron de gloria y que pocos días antes de aquel se efectuó la detención, iba propalando que el día 14 o 15 de este mes entrarían de nuevo en esta isla y cortarían el cuello a todos los fascistas. Evidentemente, eso es lo que había contado algún, ¿no? Pero bueno, eso era un tema, ¿no? Caterina Gelabert, de Sineu, va ser condemnada a 12 anys de presó per seducció a la rebel·lió perquè l'agost del 36, a una estació de ferrocarril, suposo que és l'estació de Sineu, va dir, manifestando de disgusto y censura con motivo de la incorporación a filas de soldados de dicho pueblo y al mismo tiempo amenazas en las personas del comandante militar. És a dir, un comentari privat. I avui va haver 5 veïnades del barri de la Soledat, un barri en tradició d'esquerres, a Palma, Sort d'Escala, Soledat, que l'any 39, ja acabada la guerra, van ser condemnades a 6 anys
per excitació a la rebel·lió, perquè, segons alguns testimonis, havien mantingut converses l'any 37 en la que qüestionaven que Madrid hagués estat ocupada pels franquistes. La qual té gràcia perquè tenien raó, no era vera. Madrid no va ser ocupada pels franquistes fins l'any 39, però l'any 37 la propaganda franquista en un determinat moment va dir que havien ja ocupat Madrid. Bé, aquestes dones varen dir, no, això no deu ser vera. Bueno, pues les fan un consell de guerra i les condemnen a 6 anys per excitació a la rebel·lió per haver dit que la terra no és quadrada, per haver dit que Madrid no havia estat ocupada. No? Fins i tot un altre cas podia ser no haver reaccionat davant d'un comentari contrari al règim. És a dir, no haver fet els comentaris, sinó que un altre fes el comentari i no dir res. Per exemple, Catalina Siré Terrassa, de Cap de Pere, 7 anys de presó, Consell de Guerra celebrat el 12 d'agost del 36, del 38, diu, perquè el 12 de mayo del 38, encontrándose en su domicilio, consintió que Antonio Adrover, también procesado, hiciera manifestaciones a favor de la causa roja. Y vos digo, es de filiación socialista y ha tomado parte en manifestaciones marxistas, lo que de van. Es decir, les acusaban de qualsevol tontería, pero llavors s'agreujava en cosas que habían fet abans del 36, que evidentment no eren il·legal des de cap punt de vista, però s'utilitzaven dins com a element per reforçar la condemna. Bé, un cas també molt significatiu és el d'Anna Maria Baquer, una destacada socialista i feminista de Cap de Pere. La seva filla, potser molts dels presents la coneixen, que és la Magdalena Nebot Baquer, que és una activista de Cap de Pere, nascuda l'any 33, una persona extraordinària. No? Bé, la varen acusar de que suposadament havia posat un llençol de color blanc en el terrat, bé, una funda d'un coixí, que suposadament amb això feia senyals en els avions enemics, era una mentida absoluta, no? Però després ja li treuen, que escrivia en l'Obrero Balear, perquè escrivia uns articles que s'han liberat en Mujer, en l'Obrero Balear, i li diuen que clar, evidentment seria, des del nostre punt de vista, un elogi, no? Deien, activa e inteligente propagandista del ideario socialista, destacándose a sí mismo por su aversión a la religión. Bé, pena de mort, per això, per haver posat un coixí de color blanc, pena de mort, 7 de juny de l'any 37, llavors no se va dur a terme, però segons la filla va estar en capella. Bueno, les presons. Les presons. Respecte a les presons, clar, hem de pensar que clar, aquestes condemnes pues, fan que, hem posat uns quants exemples, però n'hi ha moltíssimes de condemnes a dones durant la Guerra Civil a Mallorca, però llavors hi ha les detengudes governatives, o sigui, aquelles que són detengudes sense cap procediment judicial, i que estan tota la guerra i de vegades més enllà a la presó. I això pues, provoca l'empresonament de dotzenes de dones a Mallorca, on la població penal femenina tradicionalment havia estat molt reduïda, perquè hi havia dins la presó provincial de Palma, que eren els caputxins, hi havia una secció de dones, però abans del cop d'estat hi havia 6 o 7 dones, sembla, o sigui, n'hi havia molt poques, sempre. No? Clar, les dades que tenim ens indiquen que les dones representen un 5% dels presos polítics mallorquins durant la Guerra Civil, la qual és una xifra pues, que ja comença a tenir una importància. No? D'entrada, elles són a la presó provincial de Palma, en aquesta secció que vos deia, però, clar, a mesura que va incrementant el nombre de preses, el novembre del 36, un moment en què hi havia una trentena de preses, les duen a un antic hospici per ancians de les Hermanitats de los Pobres, que era en el carrer Sales, que és aquesta presó que algunes antigues preses coneixien com a Can Sales, però la majoria, segons jo les entrevistes que vaig fer, deien les Hermanites, molt més que no Can Sales, les Hermanites. Bé, d'entrada només n'hi havia una trentena, però aviat n'hi va haver un centenar. I algunes d'allà, per cert, eren a la presó i hi havia una fitxa, la fitxa posava si eren governatives, si estaven processades, i hi ha unes quantes on posa la condició i tal, posa rehén. Rehén que vol dir que mentre no agafessin a l'homo, agafaven a la dona, i després pues, això també passava.
Bueno, n'hi ha algunes amb molta rellevància, hem parlat de Aurora Picornell i hem parlat d'Anna Maria Baquer. Hi ha un cas molt singular, que és una manacorina, de Pilar Solanas, que era falangista, que era una dirigent provincial, jefa provincial de Falange, de la secció femenina l'any 36, i que va ser empresonada, processada i condemnada per haver tingut tractes que el que pretenien era alliberar presos republicans a canvi de dobbers, un tema una mica de corrupció. Bé, les condicions de vida en aquesta presó, del carrer Sales, durant la guerra, sembla que eren relativament benèvoles, segons explicaven les preses, però a partir de l'any 39 la situació se va fer molt més precària, a partir de l'any 39-40, entre altres coses perquè se va incrementar espectacularment la població penal, que l'estiu del 40 arribava a les 500 recluses i llavors aviat va arribar a els milers de recluses. Per què va augmentar tant? Va augmentar tant perquè la presó de dones de Palma se va convertir en una de les 5 presons centrals de dones que hi havia a tota Espanya. Prisió Central de Mujeres de Palma de Mallorca, juntament amb la de Màlaga, la de Ventas i dues més, i aquelles dones condemnades amb sentència ja definitiva complien la pena en aquesta presó i, per tant, a partir d'aquí venen moltes dones de la península, hi ha una massificació insuportable, dormen en terra sobre unes màrfegues de palla i hi ha tota una sèrie de testimonis terribles de les condicions de vida d'aquelles dones. Per exemple, Antònia García, una dona catalana que va estar en aquesta presó, diu: la prisión de Palma, qué horrorosa era, un asilo sin condiciones. Nos tenían en salas de 100 o 200, que teníamos solo para cada una un ladrillo o ladrillo y medio. Teníamos que estar todo el día en el patio, bé, etc. Hem de pensar, hi ha un llibre molt interessant, que és de Tomasa Cuevas, una antiga presa, que va entrevistar companyes seves l'any 75, 76, 77, i va fer una sèrie de llibres on explicava aquests testimonis. I clar, com hi havia allò que se deia el turismo penitenciario, i dones que anaven per diverses presons, les anaven passant d'una presó a l'altra, i és interessant perquè en comparació solen dir que la de Palma era de les més dures de tot Espanya, les més terribles. També pas menjar, na Teresa Marrón, la qual vaig poder parlar, una presa madrileña, deia: las condiciones de la prisión de Palma eran peores que las de Ventas. Nos ponían unos hierbajos cocidos y si echaban una patata nos parecía un manjar. Algunes havien de recórrer clovelles de plàtan i taronges. N'hi havia que rebien paquets de l'exterior. Clar, les mallorquines encara ho podien fer, però clar, les que venien d'Extremadura, les que venien d'Astúries, evidentment era molt difícil el moment que les comunicacions marítimes eren dures. I a més, clar, les dones preses normalment tenien somoprès també. I per tant, a veure qui, o mort, o a l'exili, i per tant, a veure qui les podia ajudar. Bé, i llavors hi ha un altre element molt característic de les presons de dones, que és de l'Espanya franquista i en concret de la presó de dones de Palma, que és la important presència de les monges, l'important presència de la religió catòlica, de l'Església catòlica. Això té a veure una mica també amb aquest tractament específic del problema de la dissensió política femenina que vos comentava en el principi. És a dir, hi ha la idea que els homes, els rojos, se'ls havia d'aïllar i se'ls havia de castigar perquè eren un perill pel bé comú. En el cas de les dones, però també hi havia els punts, o sobretot hi havia el punt d'allunyar-les de les influències perverses d'aquells que les havien convertit en rotges i per tant se les havia, entre cometes, de regenerar. I per tant el tractament correccionalista en el cas de les dones ocupa un paper molt important, és una mica la dona caiguda, i per tant aquí és per això que les institucions religioses ocupen un paper tan important i recuperen tota una sèrie de funcions que havien tingut tradicionalment. En el segle XIX hi ha moltes presons de dones i hi havia monges, doncs ara tenen un paper molt important i des del juny del 40 les monges de la Caritat se fan càrrec de l'administració penitenciària de la presó de dones de Palma i tot això té unes implicacions molt importants perquè hi ha una pressió duríssima, per exemple, perquè aquelles dones anessin a missa, perquè se confessessin
perquè combreguessin i si hi havia alguna que no estava batiada perquè se baties. I és en aquest context que el cèlebre cas d'aquesta dona, que també en Toni Tugore se van anar parlat, aquí tenim un grup de dones a la presó de dones, i aquesta que està aquí, de baixa columna, és la Matilde Landa. La Matilde Landa, aquí és un grup de preses menorquines, i la Matilde Landa, que és la de l'esquerra, que era una dirigent comunista important d'àmbit estatal, venia d'un altre àmbit, ella venia del món de la institució libre d'ensenyança, però llavors l'any 36 se va incorporar al Partit Comunista, va ser una dirigent molt destacada del Socorro Rojo durant la Guerra Civil, va ajudar en els refugiats de la zona republicana, acabada la guerra és la primera que organitza el Partit Comunista la clandestinitat a Madrid, la detenen tot d'una, l'envien a la Direcció General de Seguretat, llavors l'envien a la pressió de ventes, la pressió de ventes esdevé una figura de referència molt important, l'anomenen la madre de les penades perquè organitza un sistema d'ajuda per a les dones que havien estat condemnades a mort, per tant, eren una de les dones antifeixistes més conegudes a nivell d'Espanya, l'envien a la presó de Palma l'any 40, quan està condemnada a mort i commutada la seva pena, i les dones de la presó, perdó, les monges que hi havia a la presó, el director de la presó, el capellà de la presó, posen el seu ull en aquella dona que no estava batiada, que era una dirigent de les preses antifranquistes, i li comencen a fer tota una pressió constant perquè se converteixi, perquè se bati, i finalment, fins i tot li fan un xantatge, posant la seva conversió al catolicisme a canvi de mantenir uns aliments que se donaven en els nadons, alguns nadons que hi havia amb algunes preses, i finalment se suïcida el dia 26 de setembre de l'any 42, esdevenint doncs, un dels símbols, un dels grans símbols del moviment de dones antifranquistes, ella i les 13 roses, doncs jo diria que són els dos grans símbols que hi ha en aquests moments. Acabat ja, 5 minuts, o no, o ja he d'acabar? Puc fer 5 minuts més, molt bé. Gràcies, Margalida. En la qüestió de la repressió simbòlica, moral o sexuada. Perquè, clar, el que deia abans, hi ha moltes formes de repressió, i només n'hem dit 4 o 4 i en podríem posar moltes, però jo crec que aquesta és molt interessant. És a dir, el rapat de cabells, la ingestió d'oli de ricí, les agressions sexuals, l'obligació d'anar fent neta la caserna, o el quarter de falange, agafar les dones roges i obligar-les totes, dir-los, ara demà anau, i feis neta la caserna de l'exèrcit o la Guàrdia Civil o el local de falange. Són modalitats sexuades. Algunes d'aquestes fórmules també s'apliquen als homes, però són molt per a les dones. I això té un gran component simbòlic. Quan dic simbòlic no vull dir que no tingui importància, dic que té aquesta part d'humiliació, de la màxima derrota en els vençuts. Aquí hi ha aquesta lògica militarista, per exemple, el tema de les violacions, el tema de les agressions sexuals, se consideren un trofeu de guerra, és a dir, per humiliar les dones però també els homes, els hem derrotat en els rojos completament, i això vol dir també que violam les seves dones o agredim sexualment a les seves dones. Té un caràcter, per tant, clarament estigmatitzador, per perdurar en la memòria de la comunitat, però paradoxalment deixa molt pocs rastres documentals, clar, és a dir, aquest tipus d'actuacions doncs no és com un sumari, que trobes el sumari i ja està tot el que ha passat. Com se sap que a aquella dona li varen repar cabells o que li varen fer prendre oli de ricino o que la varen agredir sexualment doncs, o que li varen fer anar a fer neta sa caserna? Sí, pressions de vegades contra familiars de presos, contra dones de presos, se'ls demanen favors sexuals a canvi de fer una gestió a favor d'aquell pres que ha estat condemnat a mort. Això passa a tot arreu, passa també a Mallorca. Tornant a Aurora Picornell, hi ha moltes llegendes sobre la manera com va ser assassinada Aurora Picornell i el que se va difondre per Mallorca, però n'hi ha una que jo la trobo molt interessant. Jo en el llibre vaig analitzar totes les llegendes perquè vaig trobar que és un poc com les rondades, que Pentura no són vera, però el que compten és molt interessant i s'han d'analitzar. Se contava que hi havia un falangista que era d'Esmolinar, també que nomia Mateu,
que suposadament coneixien Aurora, va ser un dels que la va matar, i l'endemà se va passejar per un bar d'Esmolinar amb els sostenidors de Aurora en sang, i els va exhibir públicament i va dir: això són els sostenidors d'aquesta roja que la varen matar ahir, etc. No? Això és vera o no? Pues no som impossible de saber, però coneixent els mecanismes d'actuació dels botxins falangistes de l'any 36-37, pues és bastant possible que fos vera. Era molt habitual que brevetjessin de les seves gestes. I a més, aquí tenim aquest punt d'ostentació fetichista d'una peça de roba interior de l'heroïna del bàndol vençut, perquè Aurora era l'heroïna dels comunistes i una bona part de l'esquerra mallorquina. Per tant, quadra molt amb aquest imaginari patriarcal dels falangistes. També són molt interessants, per exemple, records, amb això ja pràcticament a cap i conclusions, records d'una Julia Palazón, una senyora de la Soledat, en la que vaig parlar, que era son pare, sa mare d'Antoni Morlà, per cert, aquesta vinculada al món de l'anarquisme, parlant de la Soledat, deia: sa culpa era de les beates del barri. Quatre beates de la barriada anaven en la llista de les dones que s'havien de dur a prendre oli de ricí i la passaven al capellà i ell donava el visto bueno, la intervenció de l'església. Diu: després venia un camió de Falange, feia el recorregut, tres d'aquí, quatre d'allà, i se les enduien a la casa del poble i allà les donaven oli de ricí. I per cert, les deien: si el treus, vos de no dar amb un altre. I ho feien, i no eren tassons petits, els entaferraven tassons de quart de litro. Sempre me'n recordaré d'aquelles dues pobres dones, les pageses. A més de l'oli de ricí, aquella pelada de cap que varen haver de dur fins que els varen créixer els cabells. S'havien de passejar amb un mocador pel cap i després se les enduien a envoltar pel cementeri per fer-los por. Jo aquesta senyora vaig parlar amb ell, estic segur que no s'inventa res de lo que conta. Potser algun detall, potser no és exacte, potser no, les pageses no eren dues, sinó que eren tres. És igual. Jo crec que si ho conta és molt probable que això fos així. Bé, imatges de dones sotmeses en aquest tracte, que crec que les fotos també aquí són molt interessants. Conclusió, per tant, jo crec que en resum el relat que han fet ens ajuda a proporcionar una imatge de la diversitat, de l'ample ventall de fórmules repressives que es varen dur a terme durant la Guerra Civil, vàlids per Mallorca, vàlids per les Illes Balears, però també pel conjunt d'Espanya. D'una banda, des del punt de vista territorial, es pot concloure que, malgrat les diverses peripècies que hi ha entre l'any 36 i 39 des del punt de vista militar territorial, l'impacte de la repressió és sempre molt considerable, en tots els casos de la repressió franquista, és la principal causa de la mortalitat. És obvi que era un fenomen que estava previst inicialment, però que en funció dels successos bèl·lics se va rearticulant i que, per tant, adopta formes diferents segons els territoris. Si per Mallorca i les Pitiuses fan ús sobretot de desaparicions forçades, els franquistes, en el cas de Menorca, fan execucions per consells de guerra, però al capdavall els efectes no són gaire diferents perquè són dinàmiques complementàries entre l'una i l'altra. Els territoris que controlen des del començament, és més pràctic deixar la feina bruta en mans de partides irregulars, mentre que ja que ocupen el final de la guerra ja hi ha tot un mecanisme de consells de guerra organitzat i per tant se pot dur a terme manifestant una imatge d'ordre, de disciplina o fins i tot de manteniment d'una repressió, entre còmetes, legal. I, per altre costat, des del punt de vista de gènere, sota la guerra i el primer franquisme, les dones són objecte d'una repressió específica que està articulada entorn de mecanismes que no coincideixen totalment amb els que afecten els homes, però que els complementen. La repressió contra les dones és una categoria diferenciada que té les seves pròpies regles de funcionament, que té un objectiu molt important, que és posar en el seu lloc a les dones que havien transgredit el model tradicional. Als homes se'ls condemna per haver lluitat en el bàndol equivocat, a les dones també, però també per haver-se involucrat en la lluita social i política, fent per tant una transgressió. Per tant, això evidentment té a veure amb una concepció extremament reaccionària del rol de la dona, que li dona un grau diferent de responsabilitat en la revolució, en l'anomenada
revolució marxista i unes funcions singulars dins la dinàmica social que s'establirà una vegada consolidat el règim. Les dones transgressores de l'ordre polític són dones perdudes per influències, essers incapaços de prendre decisions independents, però a més les dones esdevenen instrument de xantatge o fins i tot un poderós canal de transmissió de missatges sobre els quals els vencedors projecten simbòlicament el seu domini. En definitiva, el tipus de repressió que se'ls aplica s'havia de centrar sobretot en fórmules humiliants i redentores alhora que asseguressin que aquelles ovelles esgarriades es reincorporarien a la Nova Espanya. Bé, jo res més i moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, David. Crec que parla en nom de tothom, que no m'esturaria d'escoltar-te mai. Hem disfrutat molt tots. I ara és el moment d'aprofitar, si teniu alguna pregunta, per fer a David Ginard, avui que el tenim en tots nosaltres. Si algú té alguna pregunta, que aixequi la mà, ja m'acostaré. Per favor, no agafeu el micròfon i no vos abaixeu la mascareta per fer la pregunta, és molt important, i ja m'acosta. Allà dalt. M'ho posau difícil, eh? Bon vespre. Vos volia demanar, vos com considereu que va afectar la repressió o quina relació hi va tenir l'Església en funció de cada illa? Uf, això no està estudiat en aquest nivell, perquè està estudiat el cas de Mallorca, està bastant estudiat perquè en Josep Massot i Montaner ha fet un treball excel·lent en aquest sentit, però el cas de Menorca i d'Eivissa i Formentera no estan estudiats. Però clar, són circumstàncies diferents. Eivissa i Formentera no se sap res, però a Mallorca ho sabem. Tots els estudis de Massot i Montaner, ja en George Bernanos, en el gran cementiri sota la lluna, ja va denunciar el paper del bisbe Miralles en la repressió. Que no és un paper, és a dir, l'Església no és que d'entrada participi en el cop d'estat, però una vegada que ha tingut lloc el cop d'estat, l'Església Catòlica li dona suport entusiasta i aquí tenim col·laboracions de moltes maneres per part de l'Església Catòlica en la repressió. El propi bisbe Miralles coneixia perfectament el que passava, fins i tot un informe posterior diu, bueno, Bernanos parla de 3.000, no eren tants, eren 2.000. Tenim casos de capellans que participen directament a la repressió, col·laboradors molt directes del Conde Rossi. Tenim també altres casos d'altres que ho aturen, és vera, també hi ha una mica de tot. El cas aquest de les monges de la presó que han comentat, el que expliquen les dones que hi van anar, en general és poc favorable a la seva intervenció, el qual no vol dir que no hi hagués casos concrets d'algunes que van intentar ajudar per disminuir el patiment de les preses. Clar, Menorca, què passa? Menorca és completament diferent perquè Menorca, clar, durant la guerra està a zona republicana i la repressió republicana, bueno, la repressió que es fa dins la rereguarda republicana a Menorca, atenció que utilitza aquesta expressió, la repressió dins la rereguarda republicana, si ho puc explicar perquè dic això, que ho hem explicat abans, que hi va haver aquells assalts a vaixells, no? Doncs sembla que la meitat del clero que hi havia a Menorca va ser assassinat, no són bromes, una xifra importantíssima, una xifra enorme, i la primera mort, hem parlat abans d'aquell d'en Marquès, d'en Pere Marquès, que és el que se fa amb el control de la situació, dia 23 de juliol, personalment ell se'n va a Ferreries, agafa el capellà de Ferreries, que era un que no havia Joan Huguet, que era família d'en Escara Rector de la Universitat de les Illes Balears, i un germà que era del PP, un tio d'ells, el agafa i li diu, ara no me'n recordo exactament, però diu, digues, cago en Déu, i diu que no, agafen la pistola o escup damunt la creu, no sé, una cosa així,
treu la pistola i el mata allà enmig del poble. Això són les animalades que passen a Menorca. No? I clar, a partir d'aquí, pues, el paper de l'Església a Menorca després pues, no ha estat estudiat. El que sí és molt curiós és que a Menorca durant el franquisme els capellans són en general bastant progressistes. És a dir, ja passam una altra època, però als anys 70 que els informes policials sobre l'antifranquisme a Mallorca, l'any 70, 72, 72, 73, 74, normalment parlen del Partit Comunista i Comissions Obreres per un costat i llavors del clero progressista de Menorca. I en algun cas del de Mallorca, que també té un paper important dins les comissions obreres a l'hostaleria, etc. Per tant, està per estudiar aquest tema, me sap greu, no puc aclarir més. Bé, gràcies, David, per la conferència i per la classe que ens has donat. Tu ja saps per què ho dic. Se me sent? Sí. Sí? Ah, mascareta, sí, disculpe. I de sobre... t'has oblidat, precisament, jo crec que ha estat un bon motiu, la pregunta anterior, que no és la meva observació, senzillament de citar un cas, o potser és un cas únic, d'un capellà mallorquí, d'en Jeroni Alomar, que va ser assassinat pels feixistes. Però bé, la pregunta no, la meva observació va sobre un cas concret, que tu ja saps que jo he tractat d'estudiar, que és el cas d'un exilat mallorquí. No s'han estudiat molt el tema dels exilats mallorquins fora de Mallorca a partir de la guerra. Crec que en Massot ha fet alguna cosa. Però és el cas concret d'en Joan Mascaró. En Joan Mascaró, que adopta una postura molt clara justament a partir del debut del 36, que se'n va a l'Ajuntament de Palma per veure'n en Darder i el treuen fora, llavors té por i aconsegueix resistir 2 o 3 mesos. I la seva sortida cap allà al mes de setembre del 36, jo voldria saber si tu podries afegir alguna cosa, si tens alguna informació. Sabem poc, sabem que gràcies a la intervenció d'en Francesc Borja Moll vàrem poder convèncer el governador, que en aquell moment és un governador que dura molt poc temps i que probablement no fos del pitjor del que va passar per allà, que va fer un poc que no se va enterar massa perquè tenien la suficient capacitat per controlar qui s'anava i no, i qui no s'anava, i precisament se'n va anar a Algèria. Volia saber alguna cosa, i també, si digués, afegir una altra cosa més. Quan va arribar a Algèria, se va presentar al consolat espanyol per tal d'oferir-se per lluitar a favor de la República, i no li varen fer molt de cas. Llavors ell va continuar a través de França, se'n va a Anglaterra, on també va repetir el seu oferiment cap a la República, i tampoc li varen fer cas. Podries afegir alguna cosa del que... No. Ja ho has dit tot, no he estudiat específicament aquest cas, però sí, efectivament és un exemple molt, molt paradigmàtic, no? D'aquesta intel·lectualitat mallorquina que en bona mesura està al costat de la República. És que la major part dels intel·lectuals mallorquins o van a la presó o són executats o acaben a l'exili. N'hi ha d'altres que no, n'hi ha que col·laboren. Llorenç Villalonga, Miquel Villalonga, etc., però la gran part de l'intel·lectualitat se'n va a l'exili. I en aquest cas, hi ha el cas d'en Francesc de Sales Seguiló, que és importantíssim, que va acabar a Colòmbia, i llavors hi ha el cas del preexili, que són aquells que durant la Guerra Civil estan refugiats a Catalunya, a Menorca, en Francesc de Sales Seguiló, que n'ha parlat, per exemple, a Barcelona fa una revista molt interessant que se deia Mallorca Nova, una revista que jo crec que s'hauria de divulgar més, que la revista dels mallorquins refugiats a Barcelona, que està escrita tot en català, que és una cosa que en aquella època no era molt habitual, i que pot veure l'existència d'aquesta Mallorca resistent. Sí, sí. I també el cas d'en Biel Alomar, que estant a Egipte com a ambaixador de la República, en acabar la guerra, òbviament, continua com exilat i mor l'any 41. Sí. Llavors, un amic molt important d'en Joan Mascaró era en Marià Jacuatot, que era un esperantista,
que va viure, jo el vaig tenir la sort de conèixer-lo, que era col·laborador d'en Mascaró, i a Mallorca hi havia un grup d'esperantistes i clar, també varen rebre, perquè clar, tots aquells que se sortissin de la norma eren l'anti-Espanya, els maçons, per exemple, de la lògia que hi havia a Palma, hi va haver un terç que els varen matar directament. I varen rebre els esperantistes, varen rebre els protestants, que a Cap de Pere hi havia un grup important, bueno, i a Porto Cristo també n'hi havia, no? Els protestants també varen rebre, i els esperantistes com aquests. Ell no, però d'altres sí, d'altres els varen matar o varen acabar a la presó. Una pregunta més? Gràcies. No m'ho havia plantejat, que les illes estiguin separades, suposo que per centralisme, nosaltres m'ho veiem a nosaltres i pensant que la resta va així, però és que recentment, fa un parell de setmanes, a un suplement dominical d'un diari de tirada illenca, va sortir un article sobre un llibre que s'ha fet sobre la guerra civil a Cabrera. Entre la família de Sunyers, sortien a Margelia Sunyer, que és ara d'en Bentomeu, Oliver Pollet, de Manacor, i els Bonets. Resulta que varen acabar malament aquestes dues famílies, una cada bàndol, i uns varen acabar a Maó, on varen ser afusellats. M'hauré de comprar el llibre per saber si es van afusellar a República, els republicans per a ser falangistes, els falangistes després per a ser republicans. Però només una qüestió. Si a Eivissa i Formentera varen durar tan poc com a republicans, vol dir que Alacant ja era falangista? No. No, sí, és curiós, els republicans se varen retirar. És a dir, Eivissa i Formentera varen estar doncs, des del 8-9 d'agost fins republicans fins al 13 de setembre. El 13 de setembre els republicans se retiren perquè quan ja havia fracassat el desembarcament de Manacor, varen trobar que mantenir Eivissa i Formentera no tenia massa sentit, i se varen retirar, que jo mai ho he acabat d'entendre, perquè ho podrien haver mantingut. No se'n varen anar. És a dir, arriben aquests de la FAI que he dit, que fan aquelles animalades, se'n van tot d'una. I el govern de la República diu, bé, pues, tal. I els republicans eivissencs agafen un vaixell i se'n van. I durant una setmana Eivissa i Formentera és l'anarquia total, perquè no són de ningú. I dia 20 de setembre, en el cap d'una setmana, arriben els falangistes, i arriben els militars, però també falangistes, el propi Conde de Rossi hi va, i no hi ha cap lluita, desembarquen i ja comencen prenen possessió de les illes i comença la repressió, perquè Alacant és el darrer que cau, Alacant cau el darrer dia de març de l'any 39. Fins i tot hi va haver dos pobles d'Alacant que van estar després de l'1 d'abril, que encara hi havia es bat la república, perquè ningú havia anat, és un cas molt curiós. Però bé, Alacant és el darrer que cau. Sí. I el de Cabrera és veure, hi ha el llibre aquest d'en Joan Rigo, que jo el recomano absolutament, que és una feina interessantíssima. Bé, gràcies de nou, David. Si us sembla, donant per acabada la conferència d'avui, us volen recordar que aquest dissabte, dia 17 d'abril, farem la primera ruta per la memòria, guiada per Toni Tugores. Les persones interessades en assistir, vos heu d'apuntar en el correu electrònic de l'escola, emm@manacor.org. Trobareu també la informació en viumanacor.cat, l'agenda cultural de Manacor, i a la nostra plana web. Vos heu d'apuntar perquè hi ha places limitades per la situació actual i repetirem la mateixa ruta dia 7 de maig, un divendres. Donem dues opcions perquè pugueu assistir al major nombre de persones. L'inscripció començarà demà a les 9 del matí i a partir de demà i fins que hi hagi places. I d'altra banda, molt veurem dilluns que ve la conferència sobre refugis antiaeris a Mallorca. Gràcies de nou, David, i gràcies de nou a tots vosaltres. Gràcies.